Benvinguts i benvingudes oients de la secció de Relacions Humanes del Cafè del Matí. Avui, per tancar aquest cicle de programes del 2025, tenim una metàfora que porta per títol El pont cremat. Explica una història antiga que un viatger havia de creuar un riu per continuar el seu camí. Va construir un pont amb esforç, paciència i molta dedicació. Un cop a l'altra banda, va mirar enrere i va decidir cremar-lo. Un observador que el va veure li va preguntar per què destruïa allò que li havia costat tant construir. I el viatger va respondre: perquè aquest pont em va servir per arribar fins aquí, però si el mantinc intacte, sempre estaré temptat de tornar enrere. Bon dia, Dolors. Esperava una historieta encara una mica més llarga, jo, eh? No, avui és Però, breu. Sí, ha quedat claríssim, no? Clar, és mirar endavant, no? Tancar portes i obrir-ne d'altres, no? Aprofitant que ara ja ens arriba el nou any. Sí, és una metàfora que precisament parla d'això, de com mirar endavant. I una mica és no quedar-nos enganxats amb tot l'esforç que potser hem fet i hem invertit en construir alguna cosa. Hem de com aprendre o entendre que quan construïm alguna cosa és perquè compleix una funció i aquesta funció doncs, sovint no és eterna, sinó que hi ha un moment en què ja té un final, no? Té un final, ja no serveix. Aleshores, és una metàfora molt curta, però que parla molt bé de que no tot el que ens ha costat s'ha de conservar. Aquesta és la idea clau. I també que hi ha etapes que han estat necessàries. Nosaltres vivim etapes necessàries, coses a la nostra adolescència, coses en la nostra primera joventut, en els primers anys de maduresa ja més que tens els teus projectes i les teves expectatives, però que són transitables, vull dir, no tenen que durar eternament. I després l'altra idea clau és que tancar una etapa no invalida el que s'ha viscut. Home, no. Però moltes vegades, per exemple, les persones quan se separen de la seva parella, de vegades s'entra en un bucle d'aquest de dir, doncs, així, tot era mentida, o sigui, no era real, no era veritat, era tot una fantasia, un engany, no. No sempre és així, vull dir, el que s'ha viscut té un valor i s'ha viscut. I el fet de tancar una etapa no vol dir que invalidis tot el que teu... has viscut. Sí, i tot el teu passat. Això sí, com la metàfora diu, crema el pont. Crema'l perquè, si no, la tendència és a recordar, a tornar al passat, a tenir enyorament, a dir i a pensar que els temps d'abans eren millors, que abans sí que era feliç, ara no... Bueno, aleshores és algo que hem d'entendre. I que cal deixar, no?, això enrere, no?, com el pont, no?, per això el va cremar, no?, en aquesta metàfora. Sí, realment el deixar anar, quan en creixement personal un diu és que tinc que deixar anar això, vol dir crema el que has construït. Vull dir, dona gràcies, honra la vivència i l'experiència que has tingut, però crema-ho. Crema-ho, no t'hi quedis allà enganxada, o enganxat, no? Enganxat. Aleshores, el viatger, aquest de la metàfora, no crema el pont per menyspreu, perquè menysprea alguna de la seva vida, del seu trajecte. No, el crema precisament per no confondre el camí amb el destí. És a dir, hem de tenir aquesta visió de que les coses que ens passen, les circumstàncies, formen part del camí. I que de vegades, quan hem de tancar una etapa,
no vol dir que hem arribat al destí, de res, sinó que continuem caminant. Per això el títol d'avui del programa és Obrir i tancar. I tancar etapes. Etapes. Clar. I en tenim tantes a la vida, no? Sí. D'etapes. Però de vegades ens fa por... o sigui, ens fa por tancar etapes perquè, primer això, si hem invertit energia, és por i ràbia. Oh, caram, tant que hi vaig invertir, no? Tant d'esforç que hi vaig posar-hi. Bueno, no passa res, vull dir, l'energia que tens està per això, vull dir, per fer-la servir. Ens costen els canvis, no? Moltes vegades, no? Sí, pensem moltes vegades que perdrem, o sigui, que deixarem de ser la persona aquella. No és que deixis de ser la persona d'aquella etapa quan tanques una etapa, sinó de que creixes. Fas una evolució, no? És una evolució. I moltes vegades les etapes que tanquem són únicament perquè ens han ajudat a sobreviure, però no a créixer. O sigui, això n'hem de ser conscients també. Que dius, i per què això s'ha acabat? Doncs perquè tu no n'eres plenament conscient, potser, però ha sigut una etapa de supervivència. I les etapes de supervivència normalment el que fan és que busquis recursos per tirar endavant. I arribarà un moment en què allò que t'ha encaixat en aquella etapa ja no t'encaixarà. Ja. És una mica, això ens passa molt a la infància, no? Quan deixem de ser nens o quan deixem de ser adolescents. En aquestes etapes és claríssim. Però després, al llarg de la vida, vivim etapes entremig, que són exactament això, també. De supervivència. De supervivència. I que si ens hi quedem en aquella etapa de supervivència, patirem. Patirem i no estarem bé, no estarem a gust, perquè supervivència és un estat d'alerta i no és tant de creixement, no? El creixement és expansiu, no? És el que ens permet obrir-nos, obrir la ment, obrir el cor i, per tant, que les nostres relacions es transformin. Per tant, és bo quedar-se sempre en la mateixa etapa? Doncs no. Hem de saber-la tancar de manera conscient. Saber-la tancar de manera conscient és tot això que estic explicant, no? De donar-nos compte del punt on estem. Que de vegades, al final d'un any, al final d'un calendari, no és tant un tancar això, un calendari, sinó que és entendre en quin punt et trobes. No? Ara en quin punt em trobo? Ara, moltes persones que ens estan escoltant potser s'ho estan preguntant també, no? A veure, en quin moment estic? Estic en un moment de tancar alguna cosa i obrir-ne de noves, no? És possible, no? Sí. Moltes vegades el cap d'any ens serveix per fer-nos aquests nous propòsits de l'any vinent, que moltes vegades es repeteixen. I fer-nos preguntes també, no? Del que estem visquent, si estem contents, feliços amb allò que estem duent a terme, no? Sí. Aquesta puntualització de les preguntes és molt bona, perquè normalment la pregunta que ens fem quan algú ja no ens encaixa, normalment és per què? Per què m'està passant això a mi, no? O per què no funciona? Per què no em funciona, doncs, aquella relació, o el treball, o el lloc on estic, no? Aquesta no és la pregunta. Quina és la pregunta, La pregunta és... A veure, per Quina pregunta ens hem de fer, a veure? Quina pregunta ens hem de fer? La pregunta és: què m'està demanant aquest moment? No és tant el per què m'està passant tot això, sinó què m'està demanant aquest moment vital, perquè hem d'entendre que les etapes, totes, tenen contingut vital, i tancar una etapa és un moment vital, i encetar-ne una altra és un moment vital. També he d'explicar que les etapes no són tancaments, els tancaments d'etapes no són tancaments radicals d'un dia per l'altre.
sinó que ja s'ha iniciat un procés intern, silenciós normalment, que ens portarà a fer aquest tancament. I aleshores la pregunta és aquesta, preguntar-se què em demana aquest moment. Perquè fixeu-vos que és una pregunta que ja et posa com en l'acció. Sí, que em demana en vol dir situació, que, no? Sí, amb que quin és el pas? Més petit. No cal fer grans, de vegades també un tancament d'etapa i obrir-ne una altra. Per obrir una etapa no cal fer grans coses ni grans canvis. Què cal per obrir noves etapes? Senzillament és reconèixer que allò que m'ha sostingut durant un temps, ara ja no em sosté. És sostenir interiorment o encaixar mentalment, i això és una bona senyal, reconèixer que la teva ment, per dir, ja és més gran que aquell pensament que tu estaves sostinguent. De vegades és una creença, de vegades el nostre pensament no s'obre per tipus de creences que tenim, limitants, d'aquestes que no ens ajuden a prendre acció. Per això dic que no és tant preguntar-se per què m'està passant això, sinó preguntar-se què em demana aquest moment. Aquest moment i fer-ho, perquè el que costa és això, no? Perquè igual un sap que no està en el seu bon moment o no està en un bon moment de vida, però el que costa és l'acció, no? Clar, perquè a vegades pensem en coses molt grans i de vegades és un petit canvi, una petita acció diferent a la que tu has estat fent fins aleshores. De vegades és això, introduir-se en una activitat nova o si freqüentava molt certs cercles, doncs, bueno, no tallar-ho radicalment, però prendre distància per veure aquest camí. Perquè a vegades quan ens quedem molt en el lloc on estem és que ho estem visquent com el nostre destí. És que, és que jo sóc així i és el que em toca viure i és el que... I no és tant el que em toca, perquè realment les circumstàncies, que això ho deia en Viktor Frankl, que en el passat programa volia esmentar-lo, que és aquest jueu austríac que va estar 3 anys en un camp de concentració i quan va sortir va escriure aquest llibre que s'ha fet molt famós, no? Que és La vida amb sentit. No? I va escriure aquest llibre perquè realment el que va viure en allà per qualsevol no té cap sentit, només té sofriment. Però ell ho va saber girar i la seva gran frase és: nosaltres no podem canviar les circumstàncies que ens venen, però sí que podem escollir com responem a aquestes circumstàncies. Molt bo. I llavors, per poder escollir com responem, t'has de fer la pregunta de quina és l'acció que jo puc fer. No per què em passen les coses. Ja veieu, davant d'aquestes circumstàncies tan dures, un quan es pregunta el per què, no n'hi ha. No? En tot cas, que acaba pensant, no? Perquè Déu no existeix, perquè estem fatal, perquè... Bueno, hi donaràs volta entorn a unes idees que no et portaran enlloc, et portaran a sentir-te malament. I en canvi, si tu et preguntes, bueno, i què necessita aquest moment vital, no? Que és el que va fer en Viktor Frankl mentre va estar en el camp de concentració, patint el que no està escrit, perquè, bueno, ell va estar en un dels camps de concentració durs. Ell tota l'estona només es preguntava què em demana el meu moment vital. I tenia molt clar i era molt conscient que era de supervivència i de que havia de treure tots els seus recursos interiors, la seva força interior, per aguantar, no? I ho va poder fer. Aleshores, aquesta és una frase que... Doncs un bon llibre per llegir, És un bon llibre per regalar, si no sabeu què és regalar. Un diu, ui, serà molt depriment. No, tot el contrari, té una energia vital fantàstica. Vull dir, a veure el testimoni, quan parles, no?, d'aquesta persona, doncs, clar, t'omple de tristesa, però un cop traspasses aquest moment te'n dones autèntica compte del que va descobrir ell en el seu interior. Aleshores, hem de tenir en compte això, que hi ha circumstàncies, hi ha
situacions que t'ajudaran a sobreviure, hi ha vincles, en aquestes etapes de supervivència faràs vincles amb persones que l'única funció que tenen és ajudar-te a sobreviure, però no t'has de conformar només amb això. Clar. Llavors has de seguir endavant i créixer. Obrir i tancar etapes de manera conscient també és veure i entendre que tancar una etapa no és un càstig. O sigui, hem de veure el tancament d'etapes sense els càstigs, sense les culpes, sense aquest pensar de que, això que he viscut ha sigut un error. No. És que precisament la vida ho aprofita tot. No llença res, no hi ha cap error. El que passa que moltes vegades ens aferrem en aquella etapa per no veure i acceptar que hem de seguir endavant. Que hem de canviar-la o que hem de continuar una altra etapa, no? Sí. Però sobretot el que ens impedeix molt fer aquest pas és pensar que si no entendré que ha sigut un error. No, tu mira-la com el que ha sigut. I les pors de vegades també, no? Fan molt, no? Les pors. Exacte. Les pors de... sobretot com que les etapes de supervivència, doncs tu faràs vincles de supervivència, és la por, aleshores, a quedar sol. No? És que clar, si jo ara canvio d'etapa i trenco els meus cercles i faig canvis molt, molt profuns en la meva vida, es traduiran en l'exterior. O trenco amb la meva parella, no? És clar, pensar en la soledat, no? Sí. Llavors ens fa molta por quedar-nos sols. I moltes vegades seguim amb etapes de supervivència per no quedar-nos sols, perquè no entenem que hi ha més, que vull dir, la vida és abundància. No és allò que hem conegut en un moment determinat, sinó que hi ha molt per conèixer. I després això, no? Por a decepcionar també, no? És que si faig això, no? El què diran? No? Què diran, què pensaran? No? Es decepcionaran, es pensaran que no sóc jo, no, és que tu continues siguent tu. Però, clar, t'hauran de mirar d'una manera diferent, no? Clar, hem de saber tancar de bona manera, no?, una etapa, no?, i quedar-nos amb l'aprenentatge, amb el que hem après també, no? Sí, i acceptar que ja no seràs la mateixa persona. Hi ha persones que els hi fa molta por. I no seré la mateixa, no. Però... I això no és negatiu, no, pot ser positiu, precisament, no? Exacte, seràs millor quan és això, no? Tancar una etapa de manera conscient. De vegades la vida et porta a tancar etapes de manera abrupta perquè tampoc som plenament conscients dels moviments interiors que anem tinguent, no? Però tenir-ho present, o sigui, jo sé que estic aquí, però hi ha moviment en el meu interior. Hem de pensar també que només qui sap acabar amb una cosa, amb alguna cosa, pot començar de debò una altra. Sí, perquè quan diem tancar una etapa, és això, tancar una etapa, és trencar el pont. Només quan sabem fer això, és trencar, és cremar-lo. Només quan sabem fer això, començarem una nova etapa de debò. Si no és allò que ens trobem de que anem arrossegant, com la motxilla aquella... No fas net, que diuen, no? No, no fas net. I aquesta frase que us acabo de dir, només qui sap acabar pot començar de debò, és d'en Byung-Chul Han, que és aquest filòsof sud-coreà que aquest any 2025 se li ha donat el Premi Príncep d'Astúries. És un filòsof que jo us el recomano que l'escolteu perquè diu coses molt contundents i molt sorprenents. I avui, com que ell té una manera d'entendre també molt oberta i molt clara de lo que és canviar d'etapa o tancar una etapa, doncs m'ha vingut bé portar aquesta frase aquí al programa. Molt bé. I una altra que tampoc no podem oblidar
i potser ja tanquem aquí el programa, és en Hermann Hesse. En Hermann Hesse que diu cal deixar anar la vida que havíem planejat per acceptar la que ens espera. És una gran frase. Sens dubte. Perquè si tu estàs tot el dia planejant, tinguent expectatives, fent-te propòsits mentals, i ja sabem que nosaltres tenim una vida interior plena d'emocions, plena de motivacions, plena d'inquietuds, de curiositats, que moltes vegades no contempla la nostra ment. Doncs si tu estàs planejant tant la teva vida, no podràs acollir allò que la vida té per tu. John Lennon també ho deia, no? Mentre fem coses, està passant la vida de debò. Vull dir, la vida no és allò que planifiquem fer, sinó realment hi ha una connexió molt més interna amb nosaltres, que va unida al món emocional, però també va unida a aquest món de curiositat, de creixement, d'impuls interior, que moltes vegades la ment no contempla. I és molt interessant de poder-ho tenir en compte. Totalment. Doncs ens quedem amb aquestes super mega frases. Sí, i no tinguem por, no tinguem por de tancar etapes per poder-ne obrir de debò altres. Penseu que el que potser ens espera és molt millor, no? És que... Segur. Sí. Si vivim aferrats amb el pensament d'això, no, que la setmana passada en dèiem, que tinc mala sort, no, que prefereixo quedar-me tal com estic que arriscar-me. Tots aquests pensaments venen de la por. Venen de la por, del creure que no estàs tinguent tot el que necessites per tirar endavant, per caminar. Llavors, prefereixes quedar-te amb un destí impropi per tu, que no... En la comoditat, no? De vegades. La comoditat, la zona de confort que diem. Dolors, moltes gràcies. La setmana vinent més ja estarem en un nou any. Que tinguis molts bons propòsits. Exacte, amb un nou any i començant un nou cicle, perquè per mi avui és el tancament d'un cicle de programes del 2025, que he gaudit molt, espero que vosaltres també. I tant. I obrirem un nou cicle amb noves preguntes. Vinga, doncs farem noves preguntes. Relacions humanes té una base molt profunda de preguntes, preguntes que ens serveixin. Està molt bé de preguntar, perquè així la gent també pensa. Sí, i preguntar més que per pensar, fixa't bé, veig una mica més enllà, són preguntes que criden a l'acció. Perquè pensem molt. Ens costa més acció, sí, és veritat, ens costa més posar-ho a la pràctica. Sí, totalment relacions humanes està enfocat en fer preguntes que troben l'acció que necessitem per al moment vital en què estic visquent. Ho hem d'individualitzar. Quan individualitzem, també vulguis que no, també es transmet col·lectivament aquesta acció que tu fas. Clar. I aquesta pregunta. Totalment. Doncs, Dolors, que es vagin preparant, que farem moltes preguntes. Moltes gràcies. Cap a l'acció. Moltes gràcies. Bon dia i bon any. Bon dia i bon any.